Hola, benvinguts. Em presento en nom dels joves programadors Moving Cinema, que som un grup de joves d'entre 19 i 20 anys que hem estat programant durant el darrer curs a la Filmoteca de Catalunya i que ara, arrel de l'alternativa, doncs, presentem i acompanyem tres de les pel·lícules que formen part del festival. Ho fem a través de converses amb els directors d'aquestes cintes i en aquest cas doncs, podreu veure algun dels extractes de la conversa que vam tenir amb Pau García Pérez de Lara arrel de la seva pel·lícula Camino Incierto. Esperem que ho disfruteu tant com ho vam fer nosaltres. Camino Incierto és un documental de Pau García Pérez de Lara que explora la intimitat i el cinema i la relació que existeixen entre aquestes dues. Nosaltres vam caracteritzar Camino Incierto com un cinema de resistència, una resistència immanent que ens proposa l'autor i aquesta resistència al temps i a les circumstàncies ens van semblar que era el que caracteritzava més aquesta pel·lícula i aquest tipus de cinema tan únic i no només això, també trobem que és un cinema que tracta de comprendre l'entorn i les persones i els personatges que intervenen en aquesta pel·lícula, que no només són personatges humans, sinó que també podríem dir que el temps és un gran personatge en aquesta pel·lícula i tant el present com el futur com el passat doncs acaben convergint d'una manera o d'una altra amb els personatges i es crea doncs una relació i un diàleg entre tots aquests elements. I també volíem destacar que és una pel·lícula que ens mostra el cinema en molts estats, és a dir, veiem pel·lícula en Super 8, veiem fragments de grans pel·lícules de grans cineastes i veiem també gravacions digitals de diferents temps que va fer el Pau. I bueno, tots aquests elements que hem comentat ens van despertar doncs, molta curiositat i ens van fer doncs, admirar aquesta pel·lícula i voler dialogar amb el Pau, així que us deixem amb aquest diàleg virtual. Jo vaig començar la pel·lícula perquè el Lluís Miño va a la feina d'Edi Saeta i en aquell moment Edi Saeta crec que portava 30 anys fent cinema i fent molt cine d'autor i de directors que tenen una mirada crítica, una mirada, diguéssim, molt personal i sempre he pensat que en el món en el que estem que hi hagi algun productor, que no hi ha molts, que apostin per aquest tipus de cinema és molt important i llavors el fet, ell va coproduir la meva primera pel·lícula, la de Fuente Álamo, la caricia del tiempo, amb la meva productora, que es diu Doble Banda, i llavors el fet de veure que una trajectòria tan reconeguda mundialment arribava al punt de no poder mantenir el local on tenia la productora i en aquell moment ja tenia una Palma d'Or amb una de les seves produccions, doncs a mi em feia, diguéssim, em creava un neguit perquè la meva productora no ha fet ni la meitat que ha fet Edi Saeta, encara que hem fet moltes coses. Llavors, si a ell li costava mantenir-se, no? Què seria dels altres? I era una mica fer com un paral·lelisme amb la situació del cinema i aquest buidatge de la productora. Hi ha un tipus de cinema que acaba quedant apagat, però no tant perquè sigui un cinema que no pugui agradar, sinó perquè ni tan sols arriba a l'espectador. L'espectador no arriba a saber que existeix. I a mi això em preocupa. Bueno, és com curiós, però interessant també, com mixeges, no? Potser com la teva vessant més teva de tu com a persona i cineasta i la vessant d'acompanyar els cineastes tan impressionants, no? Construir una pel·lícula que parla sobre tu i a la vegada sobre el que t'estan dient cineastes tan importants. Bueno, que potser són de referència o per tu inclús són importants. La barreja aquesta realment ha sigut... Vaig començar a filmar la pel·lícula el 2014 i el que és el muntatge es va acabar pràcticament a principis del 2020. Llavors he estat 6 anys trobant-li la forma
aquest plantejament que tu dius de connectar, diguéssim, el meu bagatge com a cineasta i apropar-me a aquests cineastes que són referents, com a Pichapong Berasetakul, o com el Pedro Costa, o com la pròpia Naomi Kawase, o el Manuel de Oliveira. De fet, a l'inici d'aquesta pel·lícula, quan vaig rodar el 2014 el desallotjament d'Evi Saeta, el que vaig fer com a estructura inicial era una carta dirigida a Naomi Kawase. La pel·lícula que vosaltres heu vist, inicialment va arribar a ser una pel·lícula acabada com a carta a Naomi Kawase. La meva mare sempre m'ha ensenyat, diguéssim, que és molt important el més proper i les persones properes i els veïns i la gent que tenim al voltant més proper, independentment de que després puguis cercar i marxar a l'aventura a buscar altres coses molt lluny, no? Però que el més proper és realment l'essencial per conviure entre éssers humans perquè és el dia a dia i és el quotidià. I llavors d'aquí surt una mica també aquesta pel·lícula de Camino Incierto, perquè en realitat és un cant, d'alguna manera, o vol ser un cant a aquestes persones properes i en principi o en definitiva també a la meva mare, a la Núria. La trajectòria, el viatge, el fet d'anar a buscar coses per fer cinema, barrejar també amb la vida. I bueno, m'agrada també com expliques aquesta construcció del camí, però també com una reconstrucció des del passat. No? El camí considero que és incert realment i el viatge aquest volia ser un viatge també d'algú que no sabem on va, però també per deixar-ho obert. I la meva pel·lícula acaba amb la meva filla fent una claqueta, l'Alicia, que en aquell moment tenia 2 anys, quasi 3, i fa una claqueta, ara té 5 anys. I de fet, quan vaig començar la pel·lícula, Alicia no havia nascut. Llavors és tot com realment la vida dona moltes voltes i et porta a molts llocs i és fins a cert punt incerta, però no per això no ha de ser maca ni amb bellesa, però vamos, incerta sí. L'element clau em sembla que és com aquest element de resistència, no? que té la pel·lícula. Ja des del principi com resistir-se a l'entropia, no? Del temps i de les coses i les destrosses, però com les imatges ens salven una mica, no? de tot això. Hi ha com tot aquest element de resistència del cinema, que justament és això, em sembla una de les coses més màgiques del cinema, que és aquesta capacitat de resistència al temps, no? Potser és com el cinema pot ser la cosa més resistent al temps que existeix. Aquesta incertesa jo la veig traduïda com una resistència, no? Molt màgica i molt especial. No sé si ho havies plantejat així en algun moment, com una pel·lícula de resistència, no? El que és un fet és que jo porto uns quants anys intentant resistir i que segur que això surt a la pel·lícula perquè és una resistència contínua. Encara és més fort pensar que hi ha molta gent que sense les meves, diguéssim, facilitats, entre cometes, perquè, per exemple, per fer la meva primera pel·lícula els meus pares em van ajudar molt, doncs realment és impossible. I això em sembla que no hauria de ser així. Vull dir que el món no pot ser que sigui així. És a dir, que tots tenim que tenir les mateixes oportunitats per fer cinema. Que a la meva pel·lícula també li heu tret moltes coses i això és màgic, tot el que us dona, però també la vostra mirada, com la teniu i com les coses que em dieu. Això de la resistència em sembla també molt maco, molt especial. I és que és veritat. Porto resistint no sé quant temps i resistiré, i vosaltres heu de resistir també. Això, per fer cinema, crec que s'ha de ser molt insistent. Molt, molt, molt insistent. I tenir molt clar que vols fer cinema. I gaudir fent cinema. Ens feies ara, com a resposta a la Sabrina, un elogi que crec que no ens mereixem de treure-li a les pel·lícules coses perquè realment les coses que... Bueno, igual ens inventem alguna de tant en quant, que no tot pot ser, però que les coses de les que estem parlant jo crec que estan allà i el mèrit és de qui les ha posat, no de qui les veu. No... Però això discrepo, Vull dir que si tot el públic tingués la vostra mirada, jo crec que Camino Incierto funcionaria molt millor en la difusió. És a dir, que penso que també la mirada es forma i la mirada s'ha de cuidar. I vosaltres, pel que dieu de la pel·lícula, teniu una mirada determinada. Jo amb això crec totalment. És a dir,
i no crec que la gent no pugui tenir una mirada cuidada, sinó que és que el sistema o l'educació o com es forma aquesta mirada no està cuidat. Però si no, tots els nens i nenes i després adolescents i després adults tindríem una mirada molt més diversa, per una banda, molt més rica. Podríem dir les coses que vosaltres dieu sobre veure un quadre, una pel·lícula, sentir una música. És a dir, que sí que depèn molt de la mirada del públic el que una pel·lícula porta. I no discrepo en la part de que cada pel·lícula i cada cineasta, evidentment, posa la seva personalitat i posa una sèrie de coses que estan a la pel·lícula, però no surten de la pel·lícula tan fàcilment cap a l'espectador. I això és el que jo crec que s'ha de cuidar. S'ha de cuidar la mirada dels espectadors i dels nens i nenes, sobretot, a l'escola molt. En realitat, sempre hi ha un espai on un nen, una nena, un adolescent pot trobar-se dins del cinema i trobar-se a gust, vull dir, i que s'enganxi per després enganxar-se amb altres coses. Llavors, és una eina pedagògica impressionant, el cine. Una cosa que em va passar molt maca és que la meva primera pel·lícula, Fuente Álamo, la caricia del tiempo, va estar a Yamagata, a un festival del Japó. I llavors, clar, anar al Japó ja és tota una experiència, però estar en una sala de cine que projecten la teva pel·li i quan surts, que vingui gent de diverses edats i alguna d'elles persones molt grans, àvies, o vull dir, amb una edat, diguéssim, no centenàries, però de 80 o 90 anys, i que et diguin, és que m'has recuperat i m'has transportat a la meva infantesa, però és una persona japonesa. Llavors, te n'adones de lo propers que som, en realitat, les cultures, les persones, els éssers humans, i que venim essencialment del mateix joc. És a dir, que no sé per què tenim tant lío i tant conflicte, no? Perquè penses, doncs això, que una pel·lícula com Fuente Álamo, a una senyora de 80 anys del Japó, li porta la seva infantesa, i és perquè ha jugat amb una xarca o amb el mateix joc que juguen els nens aquí. Vull dir que no estem tan distants entre cultures. I sí que tenim molta diversitat les cultures, i això és lo maco. En realitat, som molt propers perquè som éssers humans, però per altra banda som molt diferents perquè tenim cultures molt riques i molt diferents. I per sort, no som tots iguals, sinó, vaya, xasco. No ens agradaria conviure amb ningú, seríem tots repetidos. Que això és una de les gràcies del cine aquest que m'agrada més, no? Que és que no es repeteix, que t'impacta, t'emociona i et dona, diguéssim, coses noves que no havies vist, o que això per mi és important al cine, però també a altres arts. Perquè diguem que hi ha una part de la narració que queda escrita, no? I volia preguntar-te per què vas decidir deixar aquest espai a un text i no a una veu en off. I no, bueno, des de responent-me jo mateix, fent la meva interpretació, podria ser perquè, precisament per això, perquè els personatges tenen tanta força, la pel·lícula té com molt de pes en les imatges, no? O sigui, deixa com molt espai a les imatges, el so, i els personatges, doncs, són ells qui narren la història, no? Llavors, bueno, no sé, és que no sé com explicar-ho. Però t'entenc perfectament perquè crec que has trobat, diguéssim, la resposta que jo mai trobava, però crec que té a veure amb això. És a dir, sí que m'he plantejat, de fet, fixeu-vos, si vaig començar el 2014, estem al 2020, la pel·lícula s'acaba d'estrenar i llavors, durant tot aquest temps, a part de fer una carta a la Naomi Kawase, també he fet una pel·lícula amb veu en off parlada. Vull dir, jo li he posat a tota la pel·lícula la meva veu, també. I he estat gravant en un espai de les Parideres, de la Casa de Camp, que em marxava en un lloc on quedava, no se sentien ni els ocellets ni res, que és com un casuto, amb una porta que tancava allà i em gravava totes les reflexions i després les anava a muntar i les muntava. És a dir, la pel·lícula ha passat també per tenir veu en off i existeix una còpia, que és la carta Naomi Kawase amb carta, existeix una còpia que és la pel·lícula amb veu en off i existeix la que heu vist vosaltres. Però crec que la veu en off la vaig treure
per això, perquè es carregava molt de veu i d'alguna manera diluïa també la força dels moments que apareix la gent parlant i no és que els tragués protagonisme, perquè evidentment el tenen perquè són gent molt especial, tant el Guia com el Luis Miñarro, com el Pedro Costa, o el Manuel de Oliveira, però clar, la veu no feia que descansés en cap moment la pel·lícula a nivell so, a nivell de tenir. En canvi, la carta pensava que sí que deixava l'espectador tenir aquest temps més propi, reflexiu propi, després de cada conversa o de cada acció, diguéssim, parlada, que deies tu, no? Vull dir, que has trobat la raó real, és això que explicaves. És a dir, que es carregava de massa i perdien força, diguéssim, aquests moments de persones tan especials per mi que estan, diguéssim, filmades a Camino Incierto. Llavors, crec que va molt per aquí. Passen tants anys, suposo, i llavors com a cineasta, com decideixes que és... O sigui, quines versions són més sacrificables i quina és la versió oficial que vols treure com a la llum? Amb tants anys suposo que t'ha donat temps a pensar-t'os i no sé com ha anat el procés i què ha comportat, suposo. I jo també volia afegir, perquè per aquí també el procés de filmació, perquè vas recuperant coses i suposo que conforme vas recuperant coses d'arxiu també et sorgeixen altres imatges que tu vols afegir-hi, que tu vols gravar, que tu vols que dialoguin amb les imatges antigues. I hi ha un moment que s'ha de fer la pel·lícula, que s'ha de començar a muntar i que s'ha de també acabar de muntar i com saps quan... Bé, no, suposo que no ho saps, com tothom, però quan dius ja prou? Què és el que has de sentir per arribar a aquest moment? També és una que he viscut molt profundament, això que dius tu, no? De quan dius ja està. Fins i tot la pel·lícula continuava, perquè em va agafar que la vaig enviar al Mafiz de Màlaga, la vaig enviar, diguéssim, i la van seleccionar al Mafiz de Màlaga abans de la pandèmia. I llavors, en principi, estava convidat, tenia els bitllets de tren, de fet, ja anava a agafar el tren i es va anul·lar, diguéssim, els viatges al país perquè evidentment, no es podia, diguéssim, i el Mafiz es va fer online. Però, clar, em va agafar i va ser el moment del confinament que van passar tots i totes, de 2 mesos, diguéssim. I llavors tot aquest moment de confinament també em va fer reflexionar i jo la pel·lícula l'havia donat per acabada, però vaig inclús pensar en fer una altra pel·lícula amb una altra mirada, perquè la meva mirada també havia canviat en relació, diguéssim, al que ens havia passat a tots i totes. Perquè, clar, estava aquí amb una pel·lícula acabada, que no es podia moure, que als cinemes què passaria, i llavors comences a donar-li voltes. I llavors tinc moltes coses filmades, que acabaran sent altra pel·lícula, moltes coses filmades conversant amb el Luis Miñarro, per exemple, en relació als seus viatges, que ja no fa viatges, evidentment, com tothom, no? Vull dir que... Però moltes reflexions seves, moltes reflexions dels meus pares amb la meva filla, diguéssim, amb la distància, perquè no podíem anar a veure'ls. I tot això, clar, són parts de la meva pel·lícula, perquè la meva pel·lícula és la meva vida. I llavors tot això també ho anava a incloure i finalment vaig decidir. Llavors, la raó per què vaig decidir fins aquí és, de fet, jo vaig marxar a l'agost a la casa de camp que heu vist a la pel·lícula i continuava amb la idea de seguir muntant amb això d'una mirada nova pel que ens havia passat a tots amb la pandèmia. Però llavors va haver un moment que vaig parlar amb el Luis Miñarro i el Luis Miñarro em va dir que ja ni tan sols es reconeixia la pel·lícula, que ja no se veia, que lo que decía en la película para él no tenía sentido en relació també al que estaven visquent tots amb la pandèmia. I va haver un moment inclús que em va dir, però dejémosla como algo personal, ni la ensenyemos. I llavors va ser un moment que vaig dir, no, porto tant de temps que la pel·lícula s'acaba, vaig trucar a Vicine, diguéssim, l'havia presentat però com a work in progress, perquè continuava variant-la, i a la gent de Vicine li vaig dir, estic a temps de presentar-la com a pel·lícula acabada ja? I em van dir sí, i vaig dir, doncs venga. I llavors, després vaig trucar al Lluís i vaig dir, mira, se presenten a Vicine en secció oficial i cap endavant. I després el Lluís Miñarro està supercontent, però jo també he passat per aquí, he passat per moments de dir, ja està, no l'ensenyo, no l'acabo, o la deixo així ja... Perquè passa tant de temps que al final quedes com... Però després és molt reconfortant
en aquest cas vosaltres, per exemple, que l'heu vist, que em dieu coses que us han tocat d'alguna manera. A Vicine va ser molt especial també la projecció. Molta gent m'està parlant de coses que m'arriben emocionalment i que m'emocionen, vamos. I llavors estic molt content d'haver-la presentat i d'haver donat ja per acabada. Que hagueu vist, diguéssim, tantes coses al Camino Incierto, per mi és molt especial. I com és un camí de resistència, pues que hi hagi un moment així tan màgic amb vosaltres em farà feliç uns quants dies, uns quants bastants.